I no, és que fot-li. Però tu, per què parles per ràdio? Ah, tot hòstia. No, és perquè tenim intercom. Del Copes. A tope. A l'esquerra. Gas a la burra, gas a la burra. Així, jo, no, què sé. Ojalà em deixessin entrar així a saco a la base enemiga. Pedra. Hola, te l'has trencat sencera. Ah, però petita. Menos mal que és un defender. Ha rascat una mica el palier i ja està, home. Jeje. Hòstia. Bueno, no passa res. Orde. Tot controlat. El reenvío de la barra de la direcció. Això sí que és... Ui! És molt divertit, això. Estem fent un puto rally al desert. Ale! Cuidao. Foten uns bots aquests. Hi ha llum ahí a l'esquerra. Sí, crec que ens estem passant, Ens estem passant. Ens estem passant molt. Ens estem passant molt. Tiene que haver pujat a l'esquerra. Que és cap a l'esquerra. Joder. Sí. On te van? I Què em sents sé, puc dir que parin. Van al nord. Hola! Ara ja Aquesta han parat. Jo he parat, ells no. Espera, han parat ells? Sí. No, hem parat nosaltres per la pedra, però Pedrusco. Però, home, anem a l'hotel. No tenim acabat la missió avui. Però, home, Mira'ls a com són morts. Mira. però on estan? Saps què? Hòstia, allà baix? No els veig. Saps què? Farem mitja volta nosaltres. Hòstia, s'anava a fer la mà. S'han anat a tomar pel cul, sí. Sí. A veure, ara estem... Dic que t'has equivocat de... No, Que el poble ens hauria jo no m'he acabat. equivocat. Els meus companys estan cap allà baix. No fotis. Sí, l'última vegada que els he vist ha sigut passant la carretera Anàveu molt ràpid. cap al nord, tot hòstia. Què passa, tu? Ens hem passat un colló. Sí. Ja ho sabem, això. Doncs mira, el meu equip vermell està... És que el problema és que Allà tenim baix. un equip que està... Això d'aquí és Guavilla. Sí. Allà baix estan els meus companys. Però Ja tu s'han estan a Pakistan. Què? No ho sé. Estan tot pel cul. I no s'han vist des de la base. Fas! Hòstia, Què fot? Erio. Se m'ha... com si hagués posat la pantalla de Windows, se m'ha tret. Per què és una dona a conduir, Silver? La cago en la puta. Necessito un metge. Necessitem un metge. I tenim el cotxe fet una merda. No li fotis una hòstia massa forta perquè llavors potser et carrega el cotxe. El frenaré Llavors abans. el cinturó. Això té cinturó? Sí, Jo què sé. Pues jo vaig al malater, cabrons. Agafa't fort, Milos, que entrem. Estem entrant, hi ha un tio davant, hi ha un tio davant. No, baixeu, que us mataran, vale. Merda. I estàs bé? Vale, pues, queda't aquí cobrint. Baixem o què? Ara sí. Via 60, Ah, ja estàs. hi ha un camió. Bro, dona'm sang i morfina, que estic fatal. Sobre la terra hi ha un tirador. Vale, Vull que la A veus. veure... vale. Ens està apuntant. Merda, l'esquerra. La Xana mort. Però, Via, no estàs cobrint la dreta? Què va? Pues cony, si t'he dit que cobreixis els... Que no hi havia ningú allà. Què hem tocat? Ens A mi, acabem m'han tocat, tranquil. de matar. Vale, posa't... Perquè l'acabem de disparar. Ara et poso. M'estic pentant, crec que em podrà suturar ja. Vale. I No. és que, escolta, Sí. Vale. Silver, no. Silver! Crec que no he vist per la sang. Tunero, ha caigut en Silver. A Tunero. Què? Ha caigut en Silver. Porta'l cap aquí. No. Està a trossets. Ah, doncs llavors res. I aquí hi ha el nostre vehicle robat, Qui quedem, nois? Qui quedem? Aquí estem el Via i jo. Ah, vale, pues aneu entrant. Aquí dintre esteu a recer dels tiradors de fora. Vale, espera, hi fotem canya, val? Entrem. Vale, obrim la porta. Vale, espera. La petita. Sí. 3, 2, 1. Vale, hi ha un oral. Hòstia, un BTR activat! En sèrio?
Tanca la porta, tanca la porta. Vale, aquí no ha passat res, nois. No entrarem més aquí dintre, eh? Sí, hi ha algú a dir. No entrem... Un BT reactiu? Sí. Vale, fot-li, vale? Fot-li, via, fot-li! M'ha fet mal, capullo. Cabron, m'ha rebentat. Sortim d'aquí, sortim d'aquí. Segur que en BT reactiu, em sembla patètic. Va, em quedo fora per si de cas. Fica't de costat, no et fiquis de cara, El veus? Sí. Afirmo. Quiet, No, que... Me cago en su puta madre. Merda, merda, merda. Uala. Us ho he dit, És que... Uala. Pero... Però l'han rebentat o no? Pero No, mola, mola saco, ¿no? Ja has avisat que és un shield, que té 4 canons automàtics. Sí, sí, però com el sabes a aquesta distància? I també, Cony, perquè està pensat per això. I també té un radar, no? Sí, està pensat per això. Ah, té radar, que fill de puta.